Aquest és el moment en què tres cardedeuencs interrompien durant 2 minuts la intervenció del delegat de govern a Barcelona, Salvador Jorba. L'acció de protesta es va reduir a pujada a l'escenari del centre cultural desplegant 3 pancartes i a llançar poc després octavetes entre el públic assistent. Un cop els manifestants van abandonar l'escenari, l'acte va continuar amb normalitat. Abans, però, el delegat va titllar els protagonistes de no saber per què protestaven i de no treballar. Hi ha 2 maneres d'arreglar les coses a la vida. Una és treballant, fent normatives, intentant tirar endavant el país amb força, amb empenta, i una altra és protestant sense saber on vas. Ja n'estem acostumats. L'acció va tenir lloc durant la presentació de la llei Òmnibus organitzada des de l'Ajuntament. El govern de la Generalitat ha impulsat 5 lleis. La nova normativa, anomenada Lleis Òmnibus, és el resultat d'haver modificat fins a 96 lleis, amb l'objectiu de promoure l'activitat econòmica, abaratir taxes i estalviar en recursos públics. Jorba va presentar diferents casos pràctics que permetran facilitar l'activitat econòmica, substituir el règim d'autorització pel de comunicació i reduir els tràmits administratius. Les lleis òmnibus afecten diferents competències. Alguns exemples són el comerç local, on s'engegarà una campanya contra la venda il·legal. El motor, s'autoritzarà l'ús de les motos en les muntanyes. Es donarà un marge d'activitat més ampli a les fires municipals i els revisors del tren tindran més poder. La iniciativa tindrà continuïtat en altres municipis de les comarques barcelonines entre els mesos d'abril i juny.